ens trobem així al centre cívic de Bétera, de Mas Camarena i Torrenconill, enclavat en el carrer Turqueta. Per a nosaltres és un orgull que este cap de setmana s'obriguin les portes a aquesta infraestructura tan necessària per a aquesta zona del nostre municipi. Anem a seguir treballant per a que totes les infraestructures cada vegada estiguin més prop dels nostres ciutadans. Com sempre, Bétera més a prop dels nostres ciutadans. Gràcies.